detectar com a infant, sobretot de l'adolescència, la part dels adolescents, doncs, els genera por i angoixa el fet de sortir de casa. Molts ens havien verbalitzat que no estaven segurs de venir al casal d'estiu pel tema d'estar en contacte amb altres infants, la por a caure malalts ells o a que caiguessin malalts els seus pares. I després, els més petits, sí que és veritat que evidentment s'ha de treballar tota la part emocional, no? Perquè són 3 mesos que hem estat tancats a casa i que hem deixat de fer el que com a nens hem de fer, que és jugar, saltar, córrer, divertir-nos, abraçar-nos i explorar els nostres companys, explorar amb els nostres companys i el nostre entorn. I sí que és veritat que tot això s'haurà de treballar i tenim un any molt dur i molt complicat pel davant a nivell emocional, amb tots els nens de totes les franges d'edat, amb els adolescents, especialment aquells que els hi ha agafat una mica de por sortir a casa perquè hem de tornar a l'escola i hem de tornar a la nostra normalitat.